La idea seria... Tenim per aquí, no? Sí? Sí. Vale? Suposem que desapareix l'altre i començo a fer així, jo què sé, per si de cas se us quadra la cosa. Com si estigués viu. ¿Estás capturando? No, he parat. Volvemos a hacer esto. No? La idea és com la creació, no? Pam! Hòstia, estic viu, no sé què... Capturem tot això. No? Repetirem aquesta Després escena. fa el que vulgueu. Jo no responc. Teniu un antifàs? Perquè us veig la cara. Sí, repetim aquest mateix. Sí, en té. Jo no responc. No responc. Els meus alumnes tampoc. Capturant. Els meus alumnes tampoc responen. No? Aquest tio t'ha sonat? Jo no he sigut, Fem això. Señor. Dale, Luis.